Doncs el nostre grup està compost per psiquiatres i psicòlegs que treballem en l'àmbit clínic amb nens, adolescents i adults joves amb problemes de salut mental i també per investigadores del camp de l'enginyeria i de la biomedicina. El repte principal que ens plantegem és respondre a preguntes sobre el diagnòstic i el pronòstic de problemes de salut mental greu, com són els trastorns psicòtics, amb mesures neurobiològiques. Perquè ara mateix en psiquiatria la majoria de les decisions clíniques es basen en informació obtinguda a través de l'entrevista clínica amb el pacient o la seva família o a través de l'observació. I el que fem aquí és incorporar en el seguiment eines basades en, per una banda, la imatge per ressonància magnètica cerebral, que ens dona mesures sobre l'estructura, l'anatomia del cervell, també la connectivitat entre diferents regions del cervell, i també factors que obtenim a través de l'analítica sanguínia, com poden ser factors genètics, epigenètics, inflamatoris, immunitaris. I per veure si aquestes mesures ens poden ajudar a diagnosticar i tractar millor els pacients que veiem habitualment. A més, cerquem marcadors neurobiològics que ens puguin ajudar a identificar nois i noies amb risc incrementat de patir el trastorn psicòtic per poder intervenir abans, ja que hem vist que les intervencions més aviat podrien ser més efectives i millor tolerades que quan esperem que el pacient ja tingui símptomes instaurats de la malaltia.